Uepa! Uou! Hola amics, què tal? Avui hem vingut aquí amb en Sergi. Bon dia. I no res, hem vingut a Tarragona un cop més a trinxar les suspensions. Exacte, a fer aquí una mica de pedres i de corriols. Així que bueno, passarem el matí per aquí i vinga va, anem a disfrutar. Cuidado aquí, ¿eh? ¡Oh! ¡Uy! Muy bueno, el drama, ¿eh? Uf! Pujada mortal. Uepa! Wow! Pam! Pont del Diable, ubicació top de Tarragona.
Bona, bona. Oh! Oh! Mola la feina aquí. Oh! Oh. Tiro, Aquí, cuidado, Oh! Què, tio, t'esperaves Tarragona així, amb tantes pedres o què? Esperava més pla, tio. O sigui, normal que Tarragona estigui baix de tot, han anat caient les pedres cap aquí, tio. Estan totes les pedres aquí, de Catalunya. I què, per un carretero com tu, de tècnica què, bé, o...? Que t'ho digui aquest, que m'he fotut la roda darrere el clatell. Sí, jo el veia a l'ambulància, ja, veia trucar al 112. Com era aquella frase que has dit abans? O en ambulància o el com, no? Com ambulància. Amb rígida, Amb rígida. Vinga, va, seguim, que ens queda un rato encara. Oh, merda! Hem vingut a resar per no caure més. Aleluia, io em lo sto giù. Oh! Quan es pot anar mirant el GPS, tio, i baixar,
Per la dreta millor. Guai. Oh! Bé, bona. Hi ha cocodrilos aquí dins o què? El de la costa. Mireu on hem anat a parar. És de pel·lícula, Doncs què? Com ha anat la ruta? Us ha agradat o què? Bé, no? No ens hem matat, de miracle. Miracle. Què, molta pedra? Joder, he anat a parar tot aquí baix, tio. Tot aquí baix estava. I què, bueno, hem arribat aquí al final de la ruta i ara el Sergi ens estava ensenyant una cosa molt guai. Va, què tens aquí? One of one, tio, la bici pata negra. El Mireu. Dreamwheel. Mireu. Mireu quins detallets, el carbono... tio, queda guapíssima, Massa guapa. Doncs bueno, va, us deixem aquí amb el vídeo que hem fet avui per aquí als boscos de Tarragona. Esperem que us hagi agradat. Subscriviu-vos i aquestes coses. Adeu.